I en els esports veurem la victòria del PDB. L'equip d'en Jordi Fernández va fer un partit molt complet i va superar sense gaires dificultats l'equip revelació de la temporada, el Rivas Futura, de Madrid. Després de tres derrotes seguides, el partit d'ahir va servir per agafar forces i molta moral. Començam els esports parlant de la victòria del PDB, que després de tres derrotes consecutives necessitava guanyar aquest partit. Jugaven contra l'equip revelació de la temporada, el Rivas Futura, que fins ahir només havia perdut un partit i va ser contra el gran favorit de la Lliga, el Ros Casares. Quan juga bé, l'EB Promociones PDB és un equip que molt pocs conjunts poden guanyar. I això és el que va fer ahir l'equip de Santa Eulària. Una vegada més, Silvia Morales i Jennifer Benningfield, entre les dues van fer 37 punts, es van convertir en les millors jugadores de l'equip ibicenc, que en tot moment van anar per davant en su marcador. Només na Sílvia Luz, per part del Rivas Futura, amb 25 punts, va plantar cara un equip local que necessitava guanyar, si no volia veure com les seves aspiracions per jugar a la Copa de la Reina es complicaven. Fins i tot jugadores poc habituals com Sivicenca, Eva i Yepes van posar el seu granet de sorra amb 3 triples de 3 intents. I també Cate de Silva, que va sortir a titular i amb una sola missió, aturar Raquica Serena, una jugadora que aporta a l'equip madrileny més de 18 punts per partit i que ahir es va quedar amb 8. De Silva, doncs, va complir la seva missió, a més de capturar fins a 8 rebots. L'entrenador Jordi Fernández està molt satisfet amb el rendiment de l'equip, encara que troba que hi ha jugadores que llancen massa de pressa i que fan que el partit a vegades tingui un ritme massa alt. El PDB va guanyar per 8 punts de diferència i es troba més a prop de les 7 victòries que va pronosticar fa una setmana Jordi Fernández, que serien el tall per accedir a la Copa de la Reina. I aquests varen ser els resultats de la setena jornada. EB Promociones PDB 82, Rivas Futura 75, Gran Canària 60, Ros Casares 68, Jopisa Burgos 86, Estudiantes 66, Celta Vigo Urban 53, UB Barça 59, Extrugassa 50, Perfumeries Avenida 69, Lleó 83, Encino Porta 11 66, Manfilter Saragossa 66, Ondarribia Irún 63. Amb aquesta victòria, el PDB escala posicions i se situa en quarta posició amb 4 victòries i 3 derrotes, a 2 victòries del líder, el Ros Casares de València. El Perfumeries i el Rivas, segon i tercer respectivament, amb 5 partits guanyats i 2 de perduts. A la part baixa, l'UB Barça es troba en una insòlita 12a posició i l'Encino i l'Estudiantes tanquen.